Hola, en aquesta demo us mostraré ara immediatament quin aspecte ha de tenir la pàgina web que vos demano fer. És molt senzilla, no fa servir plantilles ni res sofisticat. L'obriu amb Google Chrome i hauria de mostrar un títol de nivell 1 i un botó, que quan se punxa activa una funció JavaScript que mostra una alerta que diu Hola, món. Això és tot. De tota manera, una cosa que si també vos demanes a pràctica és que detecteu si JavaScript està activat o no. Per tant, anem a desactivar-lo, que normalment per defecte tots els navegadors el solen dur activat. Aneu aquí, configuració del lloc web, dins apartat privades i seguretat, i veureu més avall, dins Google Chrome, una opció per deshabilitar JavaScript. Només fent això i tornant a carregar aquesta pàgina que ja tenc en el navegador, veureu que surt un missatge d'avís, com estava previst. En aquest missatge li podeu posar el que vulgueu, però es tracta de dir simplement JavaScript és necessari per aquesta pàgina. El que heu redactat és un índex HTML i una funció JavaScript dins, que jo l'he posada dins una carpeta JS per tenir-ho més organitzat. Aquesta carpeta CSS no la vos demano. La faig en aquesta demo només per mostrar-vos i repassar el contingut del lliurament 2, on sabeu que si teniu el CSS dins un arxiu extern, podeu canviar la font, tamanys, colors, de la vostra pàgina web i fer-la més atractiva. Anem a veure ara com queda, si tot reactivar, configuració del lloc web. Tornem a activar JavaScript. I tornem a recarregar la pàgina. I ara veureu el funcionament normal. El botó sí que ara funciona i me'l mostra l'alerta, perquè ja té JavaScript activat i aquesta funció de mostrar aquesta alerta depèn de JavaScript. En els apunts trobareu exemples que podeu copiar per tenir l'estructura bàsica d'un HTML correcte. Per tant, podeu copiar un d'aquests exemples, però no trieu aquest primer, perquè aquest primer incrusta el JavaScript directament. I el que se vos demana és que vagi dins un arxiu a part, com en aquest segon exemple, on teniu un arxiu a part, que nom alerta.js, en el codi a executar. I llavors, en l'etiqueta script i l'atribut src, indiqueu on està l'arxiu que voleu executar. El que passarà és que vosaltres tindreu un script amb una funció de dins. Per saber com resoldre alguns aspectes d'aquesta pràctica, espero que faci una petita recerca a internet. Com que el que heu de picar no són més de 20 línies de codi, cercau com se crea un botó en HTML5 a Google, que és molt senzill, és només emplear una etiqueta. Per tant, feu aquesta recerca, perquè en informàtica això és supernecessari. No ho ponen sobretot i tenim llocs on demanar informació i trobar la recepta. Una altra cosa que vos podria interessar és com associar una funció JavaScript a un esdeveniment onClick. És a dir, el botó pot tenir un onClick i dir-li quina funció vols que s'executi. Aquesta funció està definida dins script, dins el fitxer JavaScript que heu fet abans. Serà un fitxer JavaScript que no s'executa immediatament, serà un fitxer JavaScript que de dins té la definició d'una funció i quan tu vols, la crides, per exemple, dins un esdeveniment on clic, que et fa resposta a punxar el botó. I finalment, una altra cosa que vos interessa cercar a internet és com verificar si JavaScript està habilitat a través de HTML. També trobareu la recepta de com fer-ho. És molt senzill, segur que ho trobareu.